Comencem l'agenda del cap de setmana amb 3 propostes a la biblioteca. Divendres 19 de febrer es farà una sessió de contes en anglès a les 6 de la tarda a càrrec de l'Acadèmia CEL. I dissabte la Maria Elena Tolosa serà l'encarregada d'explicar Emociona't a partir de 2:15 del matí. Tot plegat emmarcat dins del cicle El racó dels contes. També dissabte a les 6 de la tarda la biblioteca acollirà la inauguració de l'exposició commemorativa dels 25 anys de l'esplai Capicua. Es podrà visitar fins al 4 de març. Divendres, a les 9 del vespre, la discoteca Sant Trop serà l'escenari de la primera representació del cicle Espai Off de la temporada del Teatre de la Costa Brava Sud. La companyia Íntims Produccions hi oferirà Wasted amb text de la poeta, rapera i dramaturga britànica Kate Tempest. En acabar, el públic podrà participar en una postfunció amb els actors. El 20 de febrer és especialment musical gràcies a 2 propostes ben diferents. D'una banda, continuen les cantades taller d'havaneres de Neus Dalmau al Museu del Mar. La cita és a les 6 de la tarda. Per altra part, l'església de Sant Romà escalfarà l'ambient la vigília de l'Aplec dels Perdons. A les 8 del vespre s'oferirà un concert a càrrec de la Coral Canigó de Vic. Pel que fa a diumenge, l'Aplec dels Perdons serà una de les activitats més importants de la jornada. La caminada sortirà a les 9 del matí des de la plaça de la Vila i es dirigirà a Santa Cristina amb parada per esmorzar i visitar els jardins de Santa Clotilde. A les 12, ja a Santa Cristina, hi haurà el relleu dels obrers i les obreres durant la missa. Les sardanes amb la cobla principal d'Olot i la rossada popular acabaran de completar els actes festius. Per altra banda, també cal destacar que el 21 de febrer al matí el Club ACAS Costa Brava obre la temporada de concursos de fotosupapnea a Cala Canyelles de Lloret de Mar. El concurs és vàlid per la Copa Catalana.